Molt bones a tots i benvinguts al capítol 4 de Pokémon Soul Silver Dual Lock. Capítol 4 ja. Estic en el mateix lloc on te vaig deixar-ho l'altre dia, perquè de poc i no m'agafa un infart amb el coi de no sé què que no em deixava fugir, que em va deixar la pica 2 de vida, amb el granizo i no sé què, el Heracross, era on sembla un Heracross. I és que coi està passant. Però per sort vam sobreviure. M'he d'anar a curar, perquè així no podem avançar, i tornar a la ruta, que hi ha una cova per allà, i podríem atrapar en aquella cova. Però abans m'agradaria saber, de fet vaig a mirar-ho aquí, com anem de boles, perquè em vam gastar bastantes contra l'Squirtle i també contra l'Skarmory, no sé si em vam gastar gaires. 3 Pokéballs, hem de comprar, Hem de comprar Pokéballs perquè en 3... No. Així que com que la pasta no la gastarem en res més, pues la gastem i ja està. Per cert, he pujat una mica el volum del micro, que l'últim capítol em sembla que al final de tot se sentia una mica fluix perquè vaig haver de baixar el volum de la veu, i l'he pujat. He pujat el volum una miqueta, no gaire. Ja parlaré una miqueta més alt, ara que puc. Podria tornar al poble de l'inici, en aquella ruta que falta, per capturar allà. I juntament amb el Pokémon de la cova ja farem 6 Pokémons, i després amb el que hi ha a la Torre Bellsprout de per allà a la ciutat aquella, que em sembla que hi ha Pokémons allà, podríem atrapar el 7è i així l'Squirtle ja s'aniria al PC. Perquè no sé què fer-ne aquest. No sé què fer-ne amb l'Squirtle aquest. Si no m'arriba per agafar més de 9 boles. Clar, perquè és que la mare et perd els... Anem a fer-ne 7 per tenir 10. La mare et carda els calés. No, allò que d'estalviar et carda els calés en aquest joc. Llavors estàs més pobre que jo que sé. No sé si tornar enrere. Em fa mandra. La veritat és que em fa molta mandra. Anem endavant i aquella ruta, com ja us vaig dir, la guardarem per més endavant. Vaig a posar en Pinotxo. Nou per estar al nivell 5, no em fio de posar-la de primeres. Deixarem en Pinotxo de primer. Que vagi guanyant alguna mica d'experiència, perquè si no se l'emporta tota la pic. I no vull passar-me de nivell al gimnàs. Ai, Pokémon salvatge. Coño, què és això? Això té pinta llegendària. Ai. No. Uf. Ai, Buc, què? M'han fotut. Sóc uns píxels. Ei. Què ha passat? No. És un Pokémon Bug? Què ha passat? Hosti, vaya susto, no ha passat res, per sort. No sé, deus ser un bug gràfic? No sé, els que jugàveu al joc aquest de l'original passava això? No sé. Per cert, el d'això m'està guinyant l'ullet, En Pinotxo m'està guinyant l'ullet. No volia entrar a l'herba! Hola! Mira, quins records de Pokémon. Es va morir tant a l'Esmeralda com en el Negre 2. Pobret, ja no sé ni com es deia. Ai! Oh! Mare meva, quin susto. Com passi això gaires vegades, m'espantaré, Aquella tia està cega, em sembla. O no vol lluitar, potser, De moment aquests errors gràfics els puc anar arreglant? Fent això, no sé, digueu-me si és així el joc, que de vegades es bugueja. Ara no ha passat res? No entenc, la veritat, no entenc. Ruta 31 ja m'ha atrapat aquí. M'agradaria fer uns quants passos a l'herba, si pot ser, perquè si no ens estem... Mira, què és això? Una planteta? Una ceba? What? Anem a fugir, perquè no vull perdre el temps aquí en Pokémon salvatges. Per favor, m'agrada... Després a la cova estaré 40... No. Altre cop no, Un altre cop al Heracross no. Ai, un objecte. Objecte! Torno a vol. Bueno, mira, una altra bola per atrapar algú. Aquest tio no vol lluitar perquè es mou, i els tios que es mouen no volen lluitar. Et volen donar coses. Doncs no et volen donar coses, garrepa. Bueno, doncs anem a atrapar aquí.
a la cueva oscura, que ara veureu que estarem aquí donant voltes i no passarà res. Mierda, necessitem destello. Bueno, passa res, no? Podem atrapar igualment si fem així? Sí, podem atrapar. Vale, el primer Pokémon de ruta de la cueva oscura és un... Feraligar! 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 Starter! Starter és bo, vale? Sempre és bo tenir un starter. Què passa? Que tenen una ratio molt baix de captura. Llavors, no sé si l'atraparem. Aviam, què li fotem en aquest per no matar-lo? Que està al 3, eh? Tiro bola. No fa d'una meteorologa, a veure. Sembla que era tipo volador, meteorologa. A veure si sortia allà. No el matis, vale. No el mata. El Boroto. No ens treu una porqueria, el Boroto. I és un atac de merda, perquè em sembla que es repeteix infinitament. O uns quants torns. Com un desenrotllar, però que no millora. Vale, ja no li puc fer una altra mentira bola. Vaig intentar atrapar-lo amb una Pokéball, però m'agradaria baixar-li més la vida, si pot ser. Podria posar l'Squirtle, que té Tormenta Arena. Però és que així no l'atraparem. No l'atraparem. I no vull no atrapar un Pokémon, no m'ho puc permetre. Què podem fer? Però és que Canto Helado, a no ser que sigui resistent al gel, jo crec que el mata. Llavors, Afilar no fa mal i l'altre atac quin era? Alivio, em sembla que no fa mal això. Falló, no fa mal. Volia mirar, pensava que podia mirar què feia l'atac i l'he clicat pensant, podré veure què fa l'atac. No, no, el tira directament. Sort que no fa mal perquè podia haver mort. No, ja crec que ja sabia que no podia fer mal, però... Tinc el Tornovol, que a unes males puc anar esperant. Oh! No... Li he deixat més la vida, eh? A veure, el Boroto... No en treu gaire. Està a nivell 3. Jo crec que anem a treure l'Squirtle. What the fuck? Que faci Tormenta Arena. I la Tormenta Arena... la Tormenta Arena arribarà a matar-lo? No em treu massa. És que impressió... És que l'altre no sé. A veure, són tots atacs normals amb l'Squirtle. Però... Com va? Va, aviam, anem a veure. Pinocho... Meteorobola és 95... 100. I té... d'atac especial 8. Vale. L'Squirtle té d'atac físic 8 i impressionar és 60. Això és 95, però és especial. I això és 110 físic. Potser amb un impressionar no el matem. A més, com que serà tipus normal, no li pot ser molt eficaç. Oi? Uf! Mare... Corte vacío! Ui! Ui! Això no m'agrada. No m'ha agradat aquest nom, eh? Corte vacío no m'ha agradat. Tornem a treure en Pinocho o què? A la pic. Anem a treure a la pic, va. Té més nivell. Tipo dragón també aguanta bastant bé. Corte vacío no m'ha molat, eh? No m'ha agradat un... Aromateràpia... No, no em sembla que no fa mal. No et curis. Vale, hi ha un aroma en l'aire. El que vulguis. Bueno, més mal ja no li puc fer, perquè crec que està a un de vida. Així que s'ha d'atrapar. Per collons. Amb una Pokéball. Ai, per favor. Bueno, unes quantes. No s'ho atraparà. És que no puc paralitzar, no puc adormir, ataque òssio... No, merda. Una mierda, no és molt eficaç, a més. Vale. Tret de corte vacío. Bueno, és que el nom imposa, eh? Diria que els altres atacs són una mica merda. Clar que les potències poden estar canviades. Bueno, què? Ens estarem... Ui, això és fort, eh? Bueno, el nivell és el nivell. Pa, que no vull estar tot un capítol per atrapar el Pokémon. Vine't amb mi.
La turno, la turno bola, al final serà la que tirarà, però és que em gastaré totes les boles per atrapar aquest o per no atrapar-lo i no tinc pasta per comprar-ne més. Bé, o no, em sembla que no tinc més, o sigui, no tinc calés. Com atrapo més Pokémon si no tinc boles ni calés? Va, per favor! Prefereixo mil vegades que em surti un Pokémon pitjor a un starter, perquè... Com l'atrapem? No tenim molta sort. Quina probabilitat pot haver ara, si està a un de vida, per exemple? És que ha de ser mínima. I no s'atrapa. A veure... Quantes en queden? 3, més la turno. Cada turno hauran passat bastants torns, ja serà bona. Bueno, és que ni es belluga la bola. I no sé si funcionarà com una ultra bola la turno o serà una mica millor que la turno, que la ultra. O no hi ha res millor que la ultra, bé, no, hi ha la master. Vinga. Vinga. Oh! Oh! Sí, senyor! Hem de posar-li un nom. Oh, i no he tingut temps per pensar-li un nom. Que ara no sé què posar-li. Està tan convençut que no ho podria atrapar, però tant. Tipo veneno pur. No m'agrada gens el tipo aquest, però... Bueno, a veure, és un starter, val? No li farem cap lletja a un starter. Com li podem dir? Com li podem dir? Ja hem posat noms de la sèrie anterior, així que ja fora. Li podem posar... Homenatges. Podríem agafar homenatges de personatges de Nintendo, perquè estem al canal de Nintendo Hype, i posar-los aquí. Així que aquest serà en Mario. No, que és tipo veneno, no li podem posar... En Mario no li podem posar tipo veneno. Llavors, hauria de ser alguna cosa així com... tòxica... asquerosa... algo com un... Amb en Bobser, però en Bobser seria més un... Bé, no, ja té pinta, no? Com a cocodril de... Serà en Bobser, va, vinga, va, Bobser, Bobser. Però els escriuré malament. Bob... Bobser. Bobser, va, és en Bobser. Jo ho escric malament perquè si no és gent aquí, ja sabeu, típic copyrights i aquestes coses, doncs és en Bobser. No és en Bowser del Mario, és un Bobser. És un... Bob és diminutiu de Bobser. En veritat, el nom real és Bobser. Bé, anem a veure, ja. Tipo veneno. Absorber electricitat. Que a saber quins són els tipus elèctrics. Bon atac especial. Vale. Anamaterapia, curación de estado. Molt bé. Ataque óseo de fuego. 30 de potència, una mierda. Home, de 2 o 5 vegades potser ja no és tan mierda això, eh? Hòstia, els atacs aquests repetitius, si tenen una potència de la hòstia, estan OP, no? Però OP, OP. Corte vacío, 60 potència... Pues, bueno, clar, s'ha canviat la potència. Desgarra, rival... suele ser crítico, però 85 de precisió, noi. I el brodo que és a 0, 65. Pues tens uns atacs una mica merdes, Bobser. Però clar, estàs a nivell 3, ja n'aprendràs, no? Suposo. Hem de fer-li la marronada aquesta d'anar canviant, perquè amb aquests atacs no pot ser autosuficient ni de conya. Qui està primer? En Pinocho. Ah, doncs en Nope, va. Per fer-lo de canvi, eh? Més que res. I anem a lluitar contra aquest gordet d'aquí? No? O va lluitar aquest gordet d'aquí? Vale. Doncs anem a agafar... Però no vull tornar xerrant, tu! Anem a agafar... Ai, això d'anar corrents tot el rato... Encara m'he d'acostumar, perquè... Clar, no he de pitjar la B per córrer, ja ho fa sol. I tinc la B pitjada, eh? Oh, poció. Un molet... Ui, no, espera. Ojo, que això és el dels calés, eh? Ojo, que això és el dels calés, em sembla. Aviam, on estarà? Coi, li he de clicar en cada lloc on te vull anar. Bueno. Se reduce la probabilidad de... Ah, no, no és lo dels calés. Bueno, ho posarem igualment. El primer de l'equipo.
Però ara està amb 9, però li deixarem a 9. Ara no hi hauran tants salvatges, ja està bé, doncs. Que si no, emprenyen bastant. Anem a lluitar contra aquest tio, va. Aquest sí, és un cazabitxos. Bueno, que no és un cazabitxos, serà una altra cosa aquí. Que es dirà... Igor? No. Mom and Pa Jonathan. Snubble. Nivell 2. Bueno, està a nivell 2. Com serà que no el matarem amb un... Golpe cuerpo... Què era el fort? Golpe cuerpo, veneno X... Veneno X? Tipo rock. Enverinat, vale. Amb un atac de rock enverinat a un Snubble. Eco metàl·lico... Ui, això em sembla que em baixava algo, eh? Defensa especial. Cuidadín, eh? Golpe cuerpo? Vale, és dèbil al veneno. El Snubble és planta, pues, perquè em sembla que no hi ha res... Bueno, el tipus Adam sembla que... Però l'Adam no hi és aquí, oi? Bastiodon, és un altre cop aquell. No recordo si ni tan sols vam descobrir els tipus, però estic amb la defensa especial baixada. Vaig a posar un what the fuck? Jo què sé... Per entrenar una mica. No sé què fer amb ell encara, la veritat, però bueno. Aviam, nivell 2 també, estan a nivell 2, és que no... A veure, l'Àtico Cepa era el que més pagava, em sembla. A més m'ha sortit aquí, no sé què, del l'Àtico Cepa. Espacio raro, vale. No sé què feia, això no me'n recordo. I ens ho van fer l'altre dia. Pico taladro? No, sóc planta! No! No? No és miofí... No sóc planta? Hola? Aquí ja va passar algun meteoro bola o... Ah no, que pico taladro no és planta! Ai, Dios! Pico taladro no és tipo... Vull dir que no és tipo volador, és una... Oh... Madre mia. Madre mia, nois, acabarem amb mal de cap després d'aquesta sèrie. Clar, picotalada és una altra cosa, aquí ja no és tipus volador. Per saber què és, és que... Dios. Dios. Bueno. L'hem matat bastant bé. Està a nivell 2. 84 d'experiència, un Pokémon a nivell 2. Puc pujar a un altre nivell, eh? Bozarrón. Bozarrón. Tipo normal, serà, clar. Tipo dragón, tipo dragón. 130, what the fuck? Què dices? Què dius? Va treure això, no? 95, 60, ja tinc aquest que fa 110, fora impressionat. A qui li importa retroceder? Tingué un atac de 130 de potència. A tipo normal, però bueno. Un altre nivell. Ai, quasi! Tile low, que sap que era un ocell. Anem a treure en Nope un altre cop. No sé que està xupat. Està xupat, no perdrem cap vida. Entens, Joey? M'entens, Joey? No perdrem cap vida. Estàs fotut. A veure, aquest és un ocell, però no serà tipus volador, per tant, això no ho hem de fer. Li farem un cop de cuerpo. Mega puño. No ens fa mal. Vale, perfecte. I això... Neutre. A veure, per probabilitats, el tipus veneno és el que menys... pot ser supereficaz, no? Perquè només guanya la planta. Bueno, i el normal que no guanya res, però... Clar, llavors hauria de fer atacs de lucha, que la lucha guanya bastanta cosa, em sembla, no? I la roca també. Així que hauria de començar per aquests atacs. S'han restaurat les dimensions, no sé què collons vol dir això. Ah, de l'espaci aquell. Polybag. Polybag. Polywag. Poliswa. Bueno. Hauria de començar amb aquests atacs. No sé que... Golpe cuerpo és el que menys pot fer mal. Vaig a fer un veneno aquí, jo què sé. Vale, és dèbil a la roca. Recordem-ho. De cara als següents polybags. Que no ens trobarem més. 49 d'experiència només. Ah, l'altre m'ha donat 80 i pico. A veure, 19 minuts, no sé si... No vull el mòbil, eh? No. Si hi ha algun altre entrenador per aquí... Que tinga l'amuleto, que no em mereix de sortir Pokémon salvatge. L'Iron podria haver sortit. Home, tenim en Nope, però potser aquest és el millor, eh?
Vaig intentar matar-lo per pujar de nivell, ni que sigui. Bueno, pues això no li fa mal. Salmuera. El Salmuera el tenia a l'Squirtle i no recordo quin tipus era. Agotar? A veure, és resistent a la roca. Què és resistent a la roca? La roca és resistent a la roca? No. La terra és resistent a la roca. L'acer... La terra, l'acer... Ja fa un megagotar? Fos que fa... Ah, no, que això és bitxo. Mierda, no és planta, és bitxo! És neutral bitxo. Garra brutal... no entro res. Ui, no, em baixa la defensa. Vale, va, aviam. Pot ser acer, però ja és acer aquest. No serà randomitzat amb un altre tipus acer, així que jo crec que és terra. Perquè què més resisteix a la roca? No ho sé. Fa un ganxot. Ah, pues sí que és acer. És tipus acer, s'ha randomitzat per ell mateix. O part, perquè pot ser un altre tipus també, es deu doble tipus, no ho sé. Bueno, aviam, puges de nivell, prens alguna cosa, última baza. No sé què collons fa, ni de quin tipus és. Última baza, tipus tierra. 55 de potència. Solo puede usarse tras haber usado todos los demás conocidos. O sigui, una mierda. Però ja tinc això, que és millor. Pues fuera. No vull. No vull. No. Re, fuera. No aprender. No, re. Vale. No, ja no lluitem, eh? Si aquell tio vol lluitar, que diria que no, perquè és... No, perquè és mou. No, no vol lluitar. Però ja deixem el capítol aquí, que portem 21 minuts. El següent capítol... Ja arribarem a la ciutat i em sembla que hi ha gimnàs, però diria que primer hem d'anar a la torre aquesta dels Bellsprouts a fer no sé què merdes per allà, així que anirem allà i crec que es pot atrapar un altre Pokémon. I ja estaríem amb l'equip complet si atrapem, perquè ja seria el sisè. Hauria d'entrenar una mica amb Bobser, però em fa mandra, així que deixarem el capítol aquí. Aquí se queda, val? Amb aquest equip en Bobser a un de vida, però viu. I anirem a curar-lo, així que nois... Moltes gràcies per haver estat aquí una vegada més i ens veiem en el capítol 5 d'aquí uns pocs dies. Que vagi bé! Adéu!